Va. Amb caramel nou. Va, Ramon, que t'estic filmant la bicicleta. Be the answer at the end of the line. I will be there for you while you take the time. In the burning of uncertainty, I will be your solid ground. I will hold the balance. Can't look down. If it takes my whole life, I won't break, I won't bend. It'll all be worth it, worth it in the end. 'Cause I can only tell you. Si te comes un fricandó, este es para la energía. Aquí dentro. Vale. Tatiles. Cacahuetes. Y leche. Este es un plato en bay, pero cortado a otros sitios. Eso es. Eso es. Do you like fish, Mark? Yes, I do. I am. Vale, Lluís, com estàs? Què ha dit? Yes, I do, que li agraden, diu. Què li queda que li agrada? Les figues. Les figues li agraden, collons, això, les figues agraden a tothom. Oh, clar, noi, que ho poden ser enteres. Aquest teu accent... Vaya aparell, no? El veig de la trapo? Espera't que ara foto que s'ha fet. De gana post. Hombre. Aquí em vaig trobar la Pilar Rahola, jo, fa el mes de desembre. A place so holy that I can wash this from my mind. Memory of choosing not to. Manel, no, que la cotxita t'espera, eh? Faig a volar. Que la cotxita t'espera, eh? Que li has dit que anis a casa teua, eh? Manel, no tiri, no! No! Hòstia, un de menys. Manel, torna, que tu ets el que porta els calés a casa. Jo torno. Yo torno, Montgomery. Estoy aquí vivo. Como vuelo. Menos mal, Manel, eh? Hòstia, et veia baix, eh? Sort que t'has fet una roca i una branca. Sort de la branca, eh? Gràcies, Lluís, gràcies. Hòstia, sort de la branca, eh? Hòstia, Manel. No frega bé, no frega bé. Ja t'hi veiem, eh? Jo no cobraré el seguro si me la caso. Hòstia. Ja me l'aigua, eh? Oh.
càmera, no veig terra. No, no, a veure si te la cardes. Tu també, Toni? Tu també, Toni? Si me la cardo, què? Estic negatiu. No et carguis de gafes, eh? Hòstia, Manel, Déu que el va per ell. Molt bé, Manel. Hòstia, ets un artista, Manel. Épala! Molt bé, Manel. Hòstia. No puc. Has pujat quasi tot, no? Quasi tot, tot, tot. Bueno. El que trobes és molt bo, eh? Molt bo, bo. Ramon! No te preocupes, que aquí donde estoy yo está la cima. Ara pots pujar. Puja sobre la bici, tranquil. Jo filmo com puges aquest tros. Posa el clar petit. Ai, no el tens, el petit. No, sense el petit, no. Aquí hem pujat molt petit, només. Heu pujat per aquí? Sí, molt petit. Hòstia. Va, provo. Quin parell de collons que teniu? Provo. Molt bé. Un home, se porta una bici que pesa 200 quilos. I no es queixa? No es queixa? Es deu queixar en anglès, no ho entenem. Sí. No me has dicho que íbamos a caminar también. Oye, hay una web que se llama Plat and Bike. Spotify. Ojo, Lluís. Para Marc, que no le hagas daño. Muy bien, Marc. Ahora vas de color de butano. Siempre está comiendo este señor. Y la pájara desnutrido no te va a pillar, Marc. Más tarde este Lidl. ¿Sí? Lo va a coger de pollado. Si se queixa recta vas a perecita. Veus, pas bufadors. El pal aquest és pas bufadors. No s'acaba mai, eh? Que en Francisco aquí parat, eh? Oh. Ja són tots? Ja són tots? Són tots? Vámonos! Treguis la carda. Treguis la carda primer. Lluís, vés a demà, va. Deixa'm enfocar. Lluís, home! Espera, he dit on teu jo. Stars have all burned out. You still be a burning soul bright. Falten les portes ara. Ni congelat ni sense congelar, aquí és perillós. Només està fred, ja es queixava que tenia fred abans. Va, Ramon, digues un home. Va, agafa la bicicleta. Collons, un home ja ho és. Bon, escolta, i a peu pots tirar i et baixo la bici, jo si vols. Tu, jo, escolta, un home ja ho és. El que s'ha quedat sense un home. És un home. És en Manel. El Manel, home, s'ha quedat com un nuco. S'ha quedat hasta la veu. En Manel s'ha quedat com un nuco. Escolta, Ramon, baixa l'últim, va. Ja, en Manel, piu-me. Aniré a portar a Girona el trueta. Sí? When the betting plough first in the flower, all went up to the side, you may find it open with the leaders. For the night has been.